Hola, jo em dic Sandra i estic ingressada a la Fundació Sanitària de Sant Boi. I us volia comentar que avui 10 de setembre és el dia de la gent que no es troba bé en la seva situació, del suïcidi. Jo, precisament, m'he intentat suïcidar moltes vegades, però ara per fi he aconseguit i us vull donar un cop de mà perquè no ho feu més. No puc córrer, jo abans feia atletisme, era una cosa que m'apassionava, i ara estic ingressada, tinc TLP, tinc anorèxia, i ara estic bé, feliç, perquè fa poc que me'n vaig als centres i em van anar a fer com un hospital de dia, un SRC, saps? I dic, ostres, per fi me'n vaig de l'hospital, no? I un dia vam anar a agafar amb la gent d'aquí, amb els companys, i anar a la platja i dic, em poso el biquini, em poso això, i em vaig veure l'aigua i dic, ostres, l'aigua, ja em trec tot, i anàvem al biquini i em vaig posar a l'aigua i vaig gaudir de les onades del mar que s'emportaven, que no sé què, i penso i dic, hola, que fort, em sentia molt orgullosa de mi mateixa perquè em vaig adonar i dic, ostres, no he començat a fer així, diu, oi, la gent m'està mirant el cor, dic, no, vaig ser feliç en aquell moment, vaig gaudir. O sigui que cada moment, és que la vida no és lineal, va fent oscil·lacions, llavors de les petites coses que podeu gaudir, feu, perquè us sentireu bé. I no tot és parlar malament, no tot és una merda. Està bé, hi ha coses per tastar que no heu tastat mai. Heu anat a llocs on no heu anat mai. Podeu fer una barbaritat de coses que ni sabríeu, que dius, ostres, jo podria fer això? I sí, clar que podeu, tothom pot, amb ajuda i amb una voluntat, es pot. Jo pensava que tot era una merda, que jo tirava tot a terra, i deia, no, això es pot. Jo tenia psicòleg, psiquiatre, i deia, però el més important és un mateix. Si per molt que tinguis un superpsiquiatre boníssim, una psicòloga d'allò més, si tu no vols, no funciona res. O sigui que jo, per favor, us dic que abans de fer qualsevol bestiesa, penseu que hi haurà una oportunitat, passarà alguna cosa, hi haurà alguna cosa en el vostre camí. O sigui, no deixeu anar lo bonic que és la vida. Gràcies.